obrir, obrim el nostre curs, la nostra carpeta i ara fem botó dret del ratolí, Nuevo, i busquem Documento de Microsoft Word i cliquem amb el botó principal. Recordeu que si marxa el color blau per borrar-ho automàticament, també podeu ficar-vos a sobre el document i fer botó dret, canviar nombre, i ficarem Word, espai, exercici, espai, 2, i apretarem el botó Intro. Automàticament s'us ordenarà. I ara obrim l'arxiu que hem creat. Aquí dalt hi ha el títol, Word, exercici 2. I primer de tot anem a crear un títol. De les maneres que us vaig ensenyar, avui ho vull fer amb WordArt. Per tant, anem a la segona pestanya, Insert Art, fiquem WordArt i triem un que ens agradi, per exemple, aquest. Fixeu-vos que ara és diferent. He de borrar i escriure les coses que ens agraden. Quan acabeu d'escriure el text, si el subratlleu, també podeu canviar el tipus de lletra si no us ha convençut. Però recordeu que primer l'heu de seleccionar, si no, no podreu. Per exemple, aquest. I després, des de la pestanya Inici, podem canviar la mida. M'agrada més així i el posem al mig. Perfecte. Quan acabem, recordeu que ara vull escriure aquí sota, per tant, doble clic per fer aparèixer el cursor. I ara ja puc escriure, però abans triaré un tipus de lletra, per exemple, aquesta, i triaré una mida, us recomano la 12, i un color, aquest. I escriurem coses que m'agraden a mi o a la meva parella, per exemple. Quan acabeu, no cal que torneu a escriure una frase sencera. Fixeu-vos, ara podem subratllar-ho tot i un cop ho tenim subratllat, apretem la tecla Control tot el rato amb una mà i la tecla C amb l'altra. El que acabem de fer ara és copiar el text. Per enganxar-lo, primer de tot posarem el cursor al final i apretarem Intro per anar a una altra línia. I ara, per enganxar, apretarem la tecla Control tot el rato i la lletra B baixa una vegada. I fixeu-vos que acabem d'enganxar el text que abans hem copiat. Puc fer-ho tants cops com vulgui enganxar. Mireu. Control B baixa. Un altre cop. Control B baixa. Un altre cop. Control B baixa. I ara, per exemple, al Jaume li agraden les pomes, però al Jaume també li agraden. Clico 2 cops a sobre d'una paraula i borro només aquesta paraula. I ara faig espai i li agraden les bicicletes. Si voleu canviar més d'una paraula, subratlleu aquella part que vulgueu. Per exemple, li agraden els jocs de taula. Ara és el moment de fer l'altra frase. Per fer-la la posarem aquí al costat. Per tant, ens posarem a davant de la primera línia i amb la tecla tabulador, recordeu, farem uns quants espais. Més o menys així. I ara ficarem què li agrada a la nostra parella. Per exemple, seleccionarem tota la frase. Un cop seleccionada, Control C per copiar. Ens posarem aquí, farem tabulador, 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 i quan veiem que coincideix el cursor amb el principi de l'altre, fem Control V baixa per enganxar. Si us passa això, no us heu de preocupar, simplement amb la tecla de borrar tornareu a com estàveu. Tabulador un altre cop, si us passeu, recordeu amb la tecla de borrar d'anar enrere, i Control V baixa. Borrem. I ara ens dediquem a canviar les coses que li agraden a la Laia. Recordeu que podem seleccionar tot el text. Si volem anar ràpids, busquem aquest símbol a la primera frase i anem baixant. Seleccioneu tot i us podeu dedicar a canviar, per exemple, el tipus de lletra, la mida i a canviar el color si voleu. I també podem decidir que el text vagi al mig. Recordeu que un cop heu acabat, ho heu de seleccionar tot i dir-li a l'ordenador l'idioma amb el qual heu escrit. En aquest cas és català, per tant, apreto la C, vaig a buscar català i acceptar. Miro si tinc alguna errada, no en tinc cap. Perfecte.
Guardem el treball i tanquem.